repartir munició en el marc de l'emergència cinètica del Conill, aquí a Lleida, una munició subvencionada pel Departament d'Agricultura i repartida per la Federació Catalana de Caça i la Representació Territorial de Lleida, i estem repartint a les societats que tenen afectació de conill, que les han ficat a l'emergència cinètica. El repartiment se divideix en cinc tongades i es faran una per cada mes, una cada mes. Se farà una al juny, una al juliol, agost, setembre i l'última a l'octubre. Sí, hem fet un punt de recollida just al mig de la zona afectada perquè tothom ho tingui relativament a prop. Són més de 500.000 cartutxos repartits entre tot arreu i és una mica difícil, però bueno, entre tota la Junta Directiva de Lleida ho estem portant molt bé. Tenim dues emergències cinètiques i aquestes dues emergències el que tenen de fer és aquí Lleida conills, a Girona Port Senglar, aquí Lleida cartutxos i allà són armilles per a protegir els nostres gossos, els nostres aliats sobre les burxades i les enganxades al Port Senglar. Gràcies als caçadors seria impossible poder mantindre una finca en arbres fruiters o en cereal, seria impossible. Si no fos gràcies a l'ajuda dels caçadors i la federació que ens ajuda en donant els cartutxos. L'ordre és de matar 32.000. 32.000, bueno, clar, són les voluntats, no? És l'estudi que s'ha fet que se n'hauria de matar sobre uns 32.000. I està molts són pagesos i molts vivim d'això. I realment al final la tasca del caçador no està reconeguda. Perquè tothom te diu, ho fas perquè vols. Bueno, perquè vull, però ho faig perquè vull, perquè és un deport i m'agrada, però a part estem col·laborant a l'emergència cinegètica a poder pal·liar una miqueta. Només pots caçar a primera hora del matí i a última de la nit, perquè durant el dia, a les hores de calor, no en trobaràs cap de conill. Sí, tenim un estiu complicat, una mica complicat. Evidentment, és que si no fos per això no sé on arribaríem, però bueno, i tant que és una peça important al caçador per això, si no... Tot i amb això la fenyada serà nostra, no? Jo em penso que estem fent bona fenya, vagi. Sí, hem d'anar a favor de l'agricultura, vagi.